Balaguer ha estat aquest dimecres una de les seus del Seminari Internacional de Postgrau Cervera Jordà, que enguany homenatja la seva impulsora, Teresina Jordà, que va traspassar el passat mes de març. Els Armats de Lleida han proposat aquests dies, del 8 al 11 d'agost, tot un seguit d'actes culturals entre les ciutats de Lleida i Balaguer. El Cervera Jordà ha fet parada aquest dimecres a la capital de la Noguera amb un extens programa d'actes que ha començat amb una visita al Sant Crist a primera hora del matí. Seguidament, a la Biblioteca Municipal de Balaguer s'ha fet la presentació de dos llibres, una lectura de poemes, i els actes han continuat al Museu de la Noguera amb una conferència a càrrec de l'historiador Rafa García Sánchez sobre el romànic a Catalunya. Els actes han continuat a la tarda al Teatre Municipal de Balaguer, on ha tingut lloc un concert a càrrec dels pianistes exalumnes de Teresa Jordà. En el concert també ha participat la balaguerina Marta Mesalles, que s'ha estrenat com a compositora presentant la suite número 1 per a piano, que ha dedicat a tota la seva família. Portem dos anys a nivell emocionalment durs amb la pandèmia i jo amb la malaltia, i els he dedicat als meus fills. O sigui que la suite és una suite familiar. La primera es diu dedicada a la família, la primera es diu Marina, la segona es diu Gerard, la tercera es diu Genís, hi ha una quarta d'una criatura que ens va deixar en el camí, que és una cançó de Bressol, i després hi ha una cinquena que realment és dedicada al meu marit i a mi, és a dir, me l'autodedico. Pepita Cervera i Teresina Jordà van ser dos concertistes internacionals que van portar el nom de Lleida per tot arreu i per les quals Balaguer sempre va ser també un lloc important. Així ho ha explicat la pianista Marta Mesalles, que també ha definit la denominada edició com un seminari honorífic. Aquest any, la gent que ens hem anat trobant any rere any d'aquest seminari, doncs vam dir, doncs aquest any fem un format de seminari honorífic a la nostra estimada Teresina, no? I aleshores, bueno, doncs ens hem reunit escriptors, pintors, músics. Balaguer sempre ha sigut un lloc important per a ells també, perquè... En la mateixa línia s'ha pronunciat el president dels Armats de Lleida, Josep Àngel Comes, que també ha apuntat que la idea és que aquest seminari internacional tingui continuïtat a partir d'ara amb la col·laboració dels fills de Jordà. La nostra entitat se va de seguida decidir que havia d'ajudar aquest projecte i vam començar a donar beques perquè poguessin vindre més alumnes i bueno, fins ara. I ara aquest any, al març, ens va deixar, va morir la Teresina, i el que hem volgut fer aquest any és, en principi, fer-hi un seminari homenatge. Però ahir vam acordar que això no ha d'acabar aquí. Això ha de continuar a través dels seus dos fills, la Verònica i el David, i per tant nosaltres continuarem amb el projecte. L'acte de cloenda de la jornada ha comptat amb la presència de la vicepresidenta de la Diputació de Lleida, Estefania Rufach.